Doncs avui parlarem de l'operació central, no? Tots sabeu, avui ho hem explicat, Mathieu l'han operat avui, no crec que això tingui importància de cara al futur del jugador, si ha anat tot bé, però la veritat és que dels 3 centrals que no juguen en el Barça, Mathieu era l'únic que, en principi, seguiria la temporada que ve. És el tercer central per Luis Enrique i és l'únic central que seguiria. Bartra i Vermaelen són transferibles, hi ha ofertes per Vermaelen, curiosament més que per Bartra, a l'espera de l'Eurocopa que pugui fer, però són 2 jugadors que el Barça voldria treure per no menys de 12 milions d'euros cada un. Anem a fitxatges. El fitxatge, el jugador que més s'acopla en el que vol el Barça és Laporte, el de l'Atlètic de Bilbao, però s'ha lesionat, en té per 2 mesos, són 50 milions d'euros, la seva clàusula, l'Atlètic no baixarà, és un equip que no ven, un club que no ven, i per tant hi ha problemes per al fitxatge. I, a més, Laporte no ho té clar. Laporte no té clar que en el Barça fos titular i això ha creat algunes dubtes en el cos tècnic. Fins al punt que l'altre jugador és Marquinhos, l'Eterno Marquinhos, que això portem 3 anys amb Marquinhos. Que ara fins i tot parlant de relacions amb el Madrid, que hi ha interès. Exactament, és un altre jugador de 50 milions d'euros. Per tant, el Barça ha desviat una mica la mirada, ha anat a Madrid i ha vist el jugador de l'Atlètic de Madrid, Jiménez, un futbolista jove que està pujant molt bé, que també el vol al Madrid, però que el Barça té un avantatge sobre el Madrid. L'Atlètic de Madrid sempre el traspassaria abans en el Barça que en el Madrid, i a més l'Atlètic de Madrid és un club que normalment fa un traspàs gros cada any, per poder seguir reforçant l'equip. Quants diners pot demanar? Jo crec que també et sortiria entre 40 i 50. Sí. Pero 40 y 50. La seva clàusula era de 40 y ahora la han apujat. Le costó 1 millón al Atlético de Madrid. 1 millón. Pero es un jugador que va yo hay una competitiu. cifra en la que no coincido. Yo creo que Marquinhos no sería tan caro. Marquinhos se hablaba de unos 30 millones de euros. Que esa sería la ventaja con respecto lo que le pidieron en su momento al Barça hace mes y medio fueron 50 millones. Home, i l'avantatge també és que el PSG no té minuts i també té ganes, suposo, de sortir. Sí, però tampoc ho tenen clar, Doncs preneu...